Com està anant aquest matí de Sant Jordi? Bueno, està molt animat, hi ha molta presència de gent, molta gent preguntant i molts joves també, molts estudiants que estan molt interessats, sobretot per al tema en aquest concret que nosaltres estem recaudant per la Fundació Anèmia de Fanconi, que és una malaltia minoritària de la qual tenim un nen a la família, que és el meu nebot, que té aquesta malaltia, és malalties rares, que són minoritàries. Al matí hi ha estones que fluix, altres que s'anima més, sobretot quan ve més gent, no? Pues la gent és com que s'anima, s'apropa. És un dia que nosaltres és la primera vegada que ens posem, o sigui, tenim molta il·lusió de que la gent s'impliqui una mica i ens ajudi una mica en aquesta situació que tenim. Normalment cap a la tarda hi ha previsió de més ventes. Tenim com 250 roses, aleshores esperem que sobretot a la tarda pues, ja saldem i ens puguem anar a casa ja amb les mans buides.